Malgrat el balanç de partits guanyats i perduts és negatiu per la penya, l'equip vertinegre no es desmotiva i vol transformar ara les bones sensacions en victòries per tal de remuntar així posicions a la Lliga. El capital del Fiat Joventut, Nacho Jovet, sap que l'equip està funcionant bé, encara que li manca sort en els minuts finals dels partits. Tot i així, els ànims del conjunt segueixen intactes i volen deixar-ho clar guanyant el Rio Natura Montbus hem estat a un nivell d'intensitat alt i a un nivell de joc també molt alt, no? Hem guanyat un dels, dos, un dels tres partits aquests i els altres dos els hem perdut de dos punts aquí a casa contra equips d'Euroliga en teoria molt superiors a nosaltres. Jo crec que, que si seguim aquesta línia de treball, d'intensitat i de joc, ha arribat les victòries i ara doncs, la prova que falta per, per fer és saber si podem sortir, que és el que volem, amb la mateixa intensitat contra, contra equips doncs, que no siguin d'aquest nivell tan alt. No? El pivot barceloní no vol que l'equip es refiï i avisa del perill de l'equip gallec. Són un equip incòmode, no? Sempre l'any passat ja ho han demostrat, són un equip que juga una mica diferent d'altres equips i que han pogut desenvolupar aquest estil i, i, i fer-ho bé i guanyar partits, no? Jo crec que no ens hem de confiar ni, ni relaxar-nos perquè, bueno, jo crec que el que hem de fer és intentar sortir de la mateixa manera que hem sortit contra equips molt forts, i jo crec que si sortim amb la mateixa intensitat, aleshores sí que estarem afrontant el partit i tindrem moltes opcions de guanyar-lo. No? Els vertinegres s'han entrenat sense novetats i ja tenen com a objectiu aconseguir la segona victòria de l'any.